Catalans, escolteu-me bé. Les garrotades i les vexacions que vau patir l'1 d'octubre per defensar els col·legis electorals només serviran per blanquejar la justícia espanyola, un símbol de la qual, el màxim símbol de la qual a Catalunya tinc aquí al darrere, que és el TSJ. El govern espanyol ja està estudiant l'indult pels presos polítics. Gràcies a l'1 d'octubre, en definitiva, el que farà serà modificar-se la legislació espanyola per tal que els delictes de sedició, o de rebel·lió quedin homologats als estàndards europeus. És a dir, que tot el nostre esforç independentista, que tot el procés que ens havia de portar a la fundació d'una república catalana independent, servirà exclusivament per homologar la justícia espanyola als estàndards europeus. És a dir, servirà només per això i, naturalment, perquè els presos polítics surtin al carrer amb un indult. I si són presos polítics, no hi hauria d'haver cap mena d'indult. El que hi hauria d'haver és una taula de negociació on s'acordessin els termes de la secessió que el poble de Catalunya va votar el 1 d'octubre del 2017. Tot el demés és blanquejar una vegada més Espanya. Els catalans tornem a fer una altra vegada el paper de cornuts i pagar el beure.